El Campus Professional Vallparadís ofereix aquest mes de juliol la possibilitat de fer un curs de desenvolupament d'aplicacions mòbils. L'impulsa el Servei d'Ocupació Municipal i s'hi han apuntat una quinzena de persones, sobretot nois, d'entre 16 i 29 anys. Programar sense directament tocar codi font, que a vegades se'ls fa molt complicat, molt farragós de seguir, i amb aquesta eina que nosaltres els hi posarem, bueno, tenen una possibilitat de mig jugar, no?, d'alguna forma, i aprenen els conceptes bàsics de la programació, bueno, doncs, via una manera potser divertida per ells, vale? Que això els hi atreu molt. La formació correspon al programa Integrals, per joves menors de 30 anys amb escassa formació. Combina actuacions d'orientació, formació i acompanyament a la inserció. Básicamente acabé la ESO y llegué tarde a mi ciclo. Y quería hacer algo de informática y esto fue una oportunidad porque no sé, me llama mucho la atención de esto de desarrollar aplicaciones para móvil. Simplemente me llamaron y pues me pareció interesante, me dieron a elegir entre cursos y bueno, pues escogí este porque me parecía eso, es una cosa que me interesa. Desarrollar, crear, un poco de todo. De este mundo me gusta en sí todo. A banda d'estar orientat a la formació professional d'aquells joves que han acabat els estudis obligatoris, es pretén motivar-los perquè reenganxin el sistema educatiu i completin els seus coneixements. Sempre és un incentiu per ells, sobretot perquè veuen que hi ha mercat laboral, que bueno, tot el tema de les tecnologies doncs és un àmbit doncs, que acostuma a ser dels més alts d'inserció laboral, i a part si és una cosa que els hi agrada, doncs un motiu, no? Un afegit més que tenen ells per continuar amb aquesta formació. El curs de desenvolupament d'aplicacions mòbils compta amb 170 hores de formació tècnica que es dividiran en dues setmanes al mes de juliol i la resta es farà al setembre.